Verge de Sant Joan va ser construïda damunt d'una antiga mesquita en 1240. Està catalogada com a un monument històric nacional i artístic des del 21 de febrer de 1947. D'origen gòtic, va ser reedificada en els segles XIV i XVI a causa dels incendis. En el segle XVII i el començament del XVIII va ser quan va adquirir la seva forma definitiva. Amb un estil barroc. Té un gran òcul cegat que es diu l'O de Sant Joan. I durant la Segona República Espanyola va ser pasturar per les flames i les seves petjades. De la façana que dona a la plaça del Mercat destaca l'escultura de la Verge del Rosari. Ara la veurem, Obra de Jacobo Vertesi. Molt bé, mireu la Verge que diu Melissa. Sobre ella està la Torre del Rellotge, flanquejada pels dos Sant Joans i Vegeu la torre del rellotge? I el penell, disposat a la part més alta de la façana, conegut com ocell o pardal de Sant Joan en València. Heu vist que bonic? Sí. Un aplaudiment. La llotja de la seda o dels mercaders. La llotja se va construir entre 1482 a 1548. El seu primer constructor va ser Pere Comte. Molt bé, i per a què se dedicava la llotja? Per a vendre coses, però el més important la seda. En un principi. Molt bé, Fran. Voleu fer-li alguna pregunta a Fran? Entre quin segle i quin segle es va construir? A veure. El 15 i el 16. Molt bé.